El juvenil del Club de Futbol Badalona disputa els vuitens de final de la Copa del Rei per primer cop en la seva història en una eliminatòria a partit únic contra el Barça. El duel es jugarà a la ciutat esportiva Joan Gamper del conjunt blaugrana i, de moment, tots dos equips estan fent una bona competició a la Lliga, empatats fins i tot a punts a la classificació, tot i que els escapulats ocupen la tercera posició i els blaugranes la quarta. El Badalona va accedir a aquesta eliminatòria després d'eliminar l'Osasuna a domicili en els setzens de final, mentre que el Barça va guanyar el camp del Celta de Vigo. El jove equip que dirigeix Genís Sampietro té ara una oportunitat única per continuar fent història per l'entitat escapulada. Seguir igual, yo creo que lo más importante es seguir en esta dinámica. Este resultado nos va a ayudar mucho emocionalmente, también por la confianza, y estoy convencido de que este equipo podrá hacer cosas muy bonitas este miércoles y aprovechar al máximo este partido de Copa, que puede ser muy bonito para todos. És un partit superimportant, l'afrontarem com tots, anirem al camp del Barça a jugar el que nosaltres juguem, intentarem tenir el control del partit, intentarem de fer el nostre futbol, i jo crec que serà un partit de tu a tu, és el Barça, però nosaltres estem molt bé, anem amb molta confiança i crec que tenim moltes possibilitats de poder passar l'eliminatòria. L'enfrontament entre el Barça i el Badalona començarà a les 7 de la tarda i es podrà seguir en directe des d'un quart d'hora abans al 94.4 de Radio Ciutat amb la locució de Ramon Duran i Joan Garcia.